Bon dia a tots i totes. Benvinguts en aquesta presentació que va enfocada en el concurs de trasllats. Com sabeu, aquest tràmit ja se va obrir dia 31 d'octubre i finalitza dia 13 de novembre. D'acord? Per tant, amb aquesta presentació, des de l'UGT Ensenyament, vos volem donar unes petites pinzellades de les coses més importants que se varen publicar en el BOIP referent a aquest concurs i sobretot mostrar-nos una mica com funciona el tràmit, que al cap i a la fi és el que més interessa, saber com funciona aquest tràmit i quines coses s'han de tenir en compte a l'hora de fer-lo, d'acord? Per tant, si vos pareix, vos començo a presentar una mica aquesta presentació que hem preparat. Vale. Una de les coses que hem de tenir en compte i més important, evidentment, i com vos comentava, és que se tanca aquest tràmit dia 13 de novembre del 2025. Val? Per tant, hem de tenir en compte que qualsevol moment que vulguem fer aquesta tria de places ho hem de fer abans d'aquesta data. És vera que el BOIP s'ha publicat dia 30 d'octubre i per això vos he volgut deixar en aquesta presentació interactiva l'accés directe a descarregar el BOIP, perquè si hi ha coses concretes o més específiques que vulgueu revisar o veure el llistat de centres, perquè surten tots els centres amb els seus còdics, ho podeu fer a través d'aquest BOIP. Per tant, si clicau directament aquí, en el PDF adjunt que vos hem enviat, se vos descarregarà el BOIP. De la mateixa manera, aquí baix podeu fer clic també per accedir directament en el tràmit. Val? Una vegada que feu clic aquí, accediu al tràmit en les diferents formes que teniu per identificar-vos, que més endavant vos ho explicaré, i així directament podeu començar a fer-lo. Recordar que les places convocades s'inclouran totes aquelles que se generi fins al 31 de desembre del 2025 i que aquest procediment és des del 2025-2026, malgrat que, com ja sabeu, la incorporació en el vostre nou centre de treball seria a partir del 2026-2027, com a curs escolar. D'acord? Després, tenim la calendarització. Aquí vos he volgut dividir, per una banda, tot el que se publicarà, que ja està en el BOIP, confirmat per part de la DGP docent, d'acord, de la Direcció General, on publicarà la llista provisional de les persones admeses i excloses, no només en les respectives puntuacions, sinó totes aquelles persones que han estat excloses, en quina causa han estat excloses. Evidentment, si has estat exclòs, tindràs dies per poder reclamar cadascun dels casos, val? Tindràs 10 dies per presentar aquestes reclamacions, totalment telemàtic, val? No s'ha de presentar en format paper. I ja posteriorment, quan s'hagin revisat aquestes reclamacions, ja se tornarà a publicar, ja sí, la llista provisional de les places i adjudicacions del concurs de trasllat. Recordeu que hi haurà primer una llista provisional i després una llista definitiva. Val? Després vos explicaré un poc la diferència entre una i l'altra, més destacable, però fins aquí vos explicam que tota la informació anirà sorgint a la Direcció General de Personal Docent, que també vos han deixat aquí baix l'enllaç, d'acord? Perquè el pugueu anar revisant. Nosaltres, des d'UGT Ensenyament, tenim un canal de difusió totalment gratuït, tant per afiliats com per simpatitzants com per qualsevol persona, és obert a tothom, on els funcionaris de carrera rebeu informació actualitzada, en aquest cas rebríeu tot el que és referent al concurs de trasllat. Això vos interessa perquè cada vegada que surtin una d'aquestes publicacions nosaltres enviam momentàniament aquesta informació, d'acord? Però ja al final de la presentació vos ho comento un poc més. Vale. Després de la calendarització, també he volgut parlar un poc de temes requisits i mèrits. Els requisits i mèrits només es valoren si estan complerts o reconeguts a la data de finalització del termini per presentar aquestes sol·licituds, que, com ja sabeu, és dia 13 de novembre. Tot el que sigui posterior o nous mèrits, després d'aquesta data ja no se podran incloure ni se podran reclamar. D'acord? Val. Després, instruccions del tràmit. Aquí vos he fet simplement la forma, vos he posat la forma que teniu per accedir, perquè més endavant ja veureu les pantalles de cadascuna de les passes que s'ha de seguir. Però sí que és important que recordeu que és un tràmit exclusivament telemàtic, que s'ha de fer amb el sistema clave, qualsevol de les tres formes d'accés, que després veurem, i que els mèrits, en principi, si no hi ha res que estigui malament, s'adjuntaran directament en el tràmit, val? Que també ara ho veurem.
És important que vosaltres com a participant confirmeu que la vostra puntuació és correcta i que la reviseu, que la sol·licitud l'envieu i vos assegureu de que l'envieu telemàticament i que desdeu el justificant per el que pugui passar. D'acord? Bé. Qui participa en aquest concurs de trasllat o qui pot participar? Se pot fer obligatòriament, que en aquest cas no és qui pugui participar, sinó que s'ha de fer sí o sí, i en aquest cas són els funcionaris en excedència o suspensió que hagin perdut la seva destinació definitiva, els funcionaris en destinació provisional que encara no han tingut la definitiva i ara concursen per tenir-la, i heu de tenir en compte que aquests dos casos, si no participeu o si no poseu totes les places que surten, val? L'administració vos ho donarà d'ofici. Per tant, vos convé que el faceu sí o sí, perquè si no, serà automàticament per forma de l'administració i no serà una tria que vosaltres faceu per preferències. D'acord? Després, qui participa voluntàriament? Aquells funcionaris de carrera que ja tenen una destinació definitiva, sempre que hagin passat els 2 anys des de la seva darrera adjudicació definitiva i que vulguin fer simplement un canvi de centre. O també aquells funcionaris amb excedència voluntària des de fa almenys 2 anys, sempre i quan, ho podeu revisar dins del BOIP que us he adjuntat anteriorment, compligueu les condicions per poder reingressar una altra vegada en el servei actiu. Val? Molt bé. Després he volgut afegir una diapositiva perquè és vera que sempre popularment se sent xerrar de que el concurs de trasllats és a cegues. Val? I jo vos volia explicar una mica què vol dir, perquè sigui la primera vegada que ho escoltau, què vol dir que sigui a cegues. Clar, aquest concurs de trasllats el feia sense saber encara quines places o quantes places vacants quedaran i a on. Val? Perquè les plantilles no estan tancades i perquè se poden generar resultes noves. En el final funciona un poc com un joc, un trencaclosques, per dir-ho així, que si una persona genera un moviment de que aquella persona a un centre se'n va i nosaltres a cegues no sabem que aquella persona se'n va, a lo millor de primeres pensant que no hi ha places en aquell centre, però si aquella persona al final la deixa vacant, sí que se genera aquella plaça. Però clar, no hi ha forma real de saber nosaltres quins són els moviments i les jugades que se n'aniran fent. Val? Però tots jugam en les mateixes cartes i amb igualtat de condicions. Això també és important dir-ho, d'acord? No és que uns en sàpiguen més que uns altres. Per tant, sí que recomanem nosaltres que demaneu tots els centres en els quals realment tingueu qualque interès de participar o de tenir la plaça definitiva. Perquè al final, com que no sap com se jugaran aquestes cartes, sempre que estiguis disposat en aquell centre, aquella especialitat, o tenir-la, que ho faceu. Val? Continuam. Vos comentava abans que és important que vosaltres, com a aspirants, tingueu la responsabilitat de saber si el vostre barem és correcte. A part de quan entres en el tràmit, que de forma ja general s'han adjuntat els vostres mèrits, hi ha una forma de poder-ho fer abans d'entrar en el tràmit. Val? Aquí vos he posat les instruccions. Si entreu en el vostre portal del personal, a l'esquerra trobareu el menú principal. I dins d'aquest menú trobareu l'apartat on posa concurs de trasllat. És molt senzill. Clicau damunt i vos sortirà tot un seguit d'apartats dividits en aquest que vos he posat: antiguitat, pertinença a cos de catedràtic, si és el cas, mèrits acadèmics que teniu, càrrec directius i altres funcions, també si és el cas, formació, que fa referència a la formació permanent, i altres mèrits. Cadascuna d'aquestes té el seu barem, és a dir, la seva puntuació, i a la part de baix del tot veureu el total. Val? Normalment la puntuació sempre la posen a dalt. És molt senzill, simplement mireu tot el barem i quan arribeu a baix veureu la suma de tota la puntuació. I així, quan faceu el tràmit, ja veureu si vos coincideix o no amb el que posa en el portal, que en principi amb això no sol haver problemes perquè entra tot d'ofici. Però per si de cas, vosaltres ho podeu revisar aquí tranquil·lament. Val? Molt bé. Abans vos comentava que s'ha de saber un poc la diferència que hi ha entre la de la llista provisional i la llista definitiva i què és el més important. El més destacable té a veure amb aquesta diapositiva, precisament, amb el tema de les renúncies. Per què? Perquè les renúncies sempre se faran dins de la llista provisional, però mai se podrà renunciar una vegada que se t'ha adjudicat definitivament una plaça. Per tant, què és important saber d'aquí?
que si en el moment que se t'adjudica una provisional vols renunciar, és el moment de fer-ho, perquè posteriorment no ho podràs fer. I tenir en compte que va un poc relacionat amb el que deien dels concursos cegues, és que encara que no se t'hagi adjudicat cap plaça a la provisional, si comença una altra vegada moviments de renúncies, se te pot adjudicar una plaça igualment a la definitiva, que en aquell moment a la provisional no t'ha sortit. Per tant, si tens clar que per lo que sigui ho vols tirar enrere, te vols quedar en el centre que estàs i no vols participar, sempre que ho vagis fer voluntàriament, ho has de renunciar a la provisional. A la definitiva ja no, d'acord? I simplement aquí és el que vos he exposat, que només tirant durant els dies habilitats, també important recordar-vos que se farà telemàticament, se vos enviarà aquell tràmit específic que tindreu habilitat a la DGP docent i dins d'aquest tràmit és on ho podreu renunciar, mai després, d'acord? Ara ja passam a veure en què consisteix i com se fa el tràmit. Vos he dit que hi havia diferents formes de poder-vos identificar. Seria la clave permanente, la clave PIN i el certificat o DNI electrònic. Val? Són aquestes tres. Per tant, una vegada que entreu en el tràmit, en l'enllaç aquell que us he juntat anteriorment, podeu accedir identificant-vos amb qualsevol d'aquestes tres. Una vegada que entreu, el primer que vos surt és un resum de les informacions del concurs, bàsicament la protecció de dades. Sabem que sempre sol ser la mateixa informació, però nosaltres, evidentment, vos hem de dir que li pegueu una llegida, aquí vos recorda a més la data en què finalitza i tota la informació detallada. I per poder continuar, heu d'anar a la pàgina següent després de mirar aquesta informació. Una vegada que ja heu passat en aquesta pàgina, simplement heu de prémer on posa instància concurs de trasllat. Se vos obrirà aquesta pantalla on surten les dades d'identificació. Sé que això sempre és el mateix i que segurament és que estàu ja arribat en el concurs de trasllat, estàu cansats de fer tràmits d'aquest estil, però bé, nosaltres sempre ho tornem a explicar. Aquí sempre hem de revisar que les vostres dades personals siguin correctes, sobretot i el més important són les dades de notificació, tant el telèfon mòbil com l'email, d'acord? Perquè aquí és on se comuniquen amb vosaltres. I revisar o marcar quina adreça postal és la correcta. Val? Arribats en aquesta pàgina, important, vos sortirà la certificació del registre de delicte sexual, les quals no heu de marcar si estàu d'acord en que sigui la conselleria, l'administració, la que directament pugui cercar aquestes dades i no hagueu vosaltres d'adjuntar cap documentació ni cap certificat. Per tant, no ho marqueu, d'acord? I, en canvi, a la part de protecció de dades, aquí baix, i les dades personals, sí que ho heu de marcar per poder continuar. Si no ho marqueu, no vos deixa seguir amb el procés, d'acord? Molt bé. Ara vos sortirà una pàgina a la qual no podeu modificar res. És a dir, aquí no és editable. Simplement és un resum de la destinació que teniu actualment, val? Abans de participar. Vos sortirà el centre, vos sortirà la província, la localitat, quina especialitat o quin cos està aquesta plaça que teniu, però aquí no podeu editar res, simplement és un resum. Val? Per tant, ja podeu continuar. Com ja hem comentat, el tema del barem, a part de mirar-ho al portal del personal, també el podeu mirar a través del propi tràmit una vegada que sou de dins. Reviseu que tot estigui bé. Una altra vegada surt dividit per diferents ítems des del punt 1 fins al punt 6 i en aquest cas la puntuació total vos surt també a baix en la totalitat. D'acord? Simplement revisar i comprovar que estigui bé, perquè si no està bé podreu marcar que no estàu d'acord i ara vos explico com se fa. Vale. Aquesta pàgina és la següent que vos surt després del barem. Si esteu d'acord en tots els apartats, és molt senzill. Marques que sí a tots els apartats i podràs continuar. Si de qualcun dels apartats no estàs d'acord, simplement el deixes sense marcar i vos sortirà un requadre on podreu escriure l'observació. Si, per exemple, no estic d'acord en l'antiguitat, he de mirar, molt important, que correspongui l'apartat que estàs marcant amb l'antiguitat i en el que estàs en desacord i redactes i escrius per què no estàs d'acord. Val? Pues, per exemple, en l'antiguitat no estic d'acord perquè vaig estar 1 mes i 10 dies més en aquest centre i no m'ho reconeixen. I després justificareu aquest desacord. D'acord? Per tant,
Qui ho marcau en el cas de que estigueu d'acord en tot i en el que no el deixeu fora marcar i ho redactau. I una vegada que ho tingueu, pàgina següent per poder continuar. Val. Ara ja venim a lo que és la part, diguéssim, més important del tràmit, que seria la tria de places. Els diferents filtres que teniu per poder anar mirant quines places hi ha són per especialitat, per illes, municipi, localitat, posar si són en itinerància o sense itinerància, bilingües o no bilingües, i el nom o codi de centre. Perquè podeu cercar de diferents maneres, directament escrivint, val? Que podeu escriure directament, per exemple, el centre, o el municipi o la localitat, o ho podeu fer a través d'un mapa, que ara també us ho mostraré. Però heu de tenir en compte que els filtres que teniu són tots aquests que us apareixen aquí. I molt important, revisar l'ordre de preferència i revisar que ho poseu en l'ordre que a vosaltres us interessa. Val? Això és molt important. I que cada vegada que marqueu una cosa no és marcar-li i ja està. La marcau i li doneu a afegir. Si no, no se vos afegirà. És molt fàcil, és molt intuïtiu i vos convido també a que, a part de visualitzar aquest vídeo i aquesta presentació, reviseu les instruccions de cadascuna de les pàgines, perquè és que en el tràmit és vera que està molt ben explicat també com ho heu de fer. Val, aquí és simplement una pantalla que us he posat amb un exemple del desplegable que vos surt a l'hora d'escollir una especialitat, vale? Perquè veieu que alguns són desplegables i els altres els podeu omplir directament vosaltres escrivint. Aquest és un altre exemple de com ho podríeu fer per mapa. Podeu marcar la zona i després podeu marcar, per exemple, cadascun dels pobles i podeu triar o de cada poble els centres específics o, si voleu, tota una zona. Per exemple, jo vull un centre específic de Sineu, però després del Gaida tots els centres que tingui habilitats m'interessen. Doncs posaré si ets Sineu, per exemple, i del Gaida ficaria tots els centres. D'acord? O sigui que això ho podeu fer en sort que vosaltres vos estimeu més. Vale, el dret de concurrència simplement ho he posat per si hi ha qualcú que se troba en aquest cas, vale? Però són casos molt concrets. Simplement aquest dret de concurrència permet que entre 2 i 4 docents del mateix cos que tinguin una destinació definitiva i només els fan voluntàriament, evidentment, els que ho fan de forma obligatòria no, puguin vincular aquesta participació a l'altre aspirant, val? S'ha d'indicar en aquest tràmit i després, si ho marques, te posa perquè emplenis qui és l'altra persona, en qui fas el dret de concurrència, però si no, no s'ha de marcar absolutament res i pots passar a la pàgina següent, que serà el cas del 90% o 99% de les persones que estàu mirant aquest vídeo, d'acord? Però jo també ho he d'explicar. Molt bé, després ja quedes el darrer, que simplement acceptar la informació bàsica sobre protecció de dades, que són les mateixes que hi havia al començament, i arribats aquí, com que no veiem exactament la darrera pàgina de quan se finalitza el tràmit, sí que recordar-vos que perquè acabi li heu de donar finalitzar tràmit. Val? Si no el finalitzeu, el tràmit queda obert. I sabreu si queda obert o si ho heu fet bé perquè podeu deixar el justificant. Si deixeu el justificant, vol dir que és tot correcte. I, a més, vos convido a que després, que quan tingueu el justificant en PDF, reviseu si l'ordre que vosaltres teníeu pensat és el correcte i el que vos agrada. Molt important, que sempre ho repetim. El darrer tràmit que se fa és el bo i és el que serà vàlid per l'administració. Per tant, si feis el tràmit i hi ha alguna que no heu posat bé, vos en penediu, voleu fer canvis, no passa res. Tornau a entrar una altra vegada, tornau a fer el tràmit, col·locau i modificau l'ordre com vosaltres considereu i listos. Val? El darrer que faceu és el vàlid. Desau el justificant i cap problema. Val? Així ja se donaria per finalitzat aquest tràmit. També podríeu revisar que està acabat a la carpeta ciutadana, si voleu. I ara ja vos deix un formulari que han creat perquè si jo entenc que hi ha casos molt concrets, molt específics. Nosaltres ara vos hem fet una petita pinzellada, un resum de la informació més important, però pot haver casos molt particulars o un problema a l'hora de fer el tràmit, el que sigui. Han creat aquest formulari perquè qualsevol persona, afiliada, no afiliada, simpatitzant, mos puguin contactar i nosaltres resoldre la vostra consulta o pregunta, per si vos podem ajudar.
d'acord? Vos convido també a que ho podeu enviar i compartir, faceu difusió d'aquest formulari i fins i tot d'aquest vídeo si voleu i ho considereu, a qualsevol persona que se trobi ara mateix en aquest procés de concurs, d'acord? Vos contestarem el més aviat possible. Ara per ara estem centrats 100% en això, per totes aquelles persones que han de concursar, i vos contestarem i vos ajudarem encantats. Val? També vos comentava que tenim un canal de difusió que és totalment gratuït. Com que hi haurà diferents publicacions ara referents en aquest concurs, quan surtin les provisionals, les reclamacions, les definitives, nosaltres, a través d'una comunitat que tenim de WhatsApp, ho enviem tot. En aquest cas, veig que n'hi ha dos, el que vos interessa seria el de la comunitat funcionaris de carrera, amb aquest QR ho escanegeu i entrareu dins d'aquest canal en el qual tota aquesta informació referent al concurs la podreu rebre i la teniu totalment actualitzada, val? Perquè no se vos passi res. Arribats aquí, només me queda donar-vos les gràcies per haver participat i visualitzar aquest vídeo. Vos convido una vegada més a que el compartigueu amb qui considereu que ho pot necessitar i pot ajudar i que mos contacteu si teniu qualsevol dubte, pregunta, vos podem ajudar. Nosaltres ajudam a tothom, que per això estem dins del sindicat. Moltíssimes gràcies i qualsevol cosa a la vostra disposició.